son periodistas, son editores de la revista Café amb Llet. La Marta, a part d'editora, és infermera quirúrgica. Ells fa doncs, uns 9 anys que treuen una tirada de revistes gratuïtes a la zona de la Selva i de la Maresma amb uns 30.000 exemplars cada mes. Ells van començar doncs, a fer una feina d'investigació entorn a la gestió hospitalària dels hospitals més propers i a partir d'aquí doncs, van començar a veure com presumptes irregularitats marcaven el dia a dia d'aquesta gestió. Després ells ja seran els encarregats de donar-nos més dades. I al meu costat tenim la Teresa Forcades i Vilà, ella és monja benedictina del monestir de Sant Benet, de Montserrat, va néixer a Barcelona el 66 i va estudiar medicina en aquesta ciutat. El 1922 va marxar als Estats Units, on va realitzar l'especialitat de medicina interna a la Universitat de Nova York. M'agrada perquè està molt atent, és un goig. Doncs allí va estudiar medicina interna a la Universitat de Nova York, a Buffalo, i els estudis teològics corresponen al Master of Divinity de la Universitat de Harvard. Va entrar al monestir l'any 1997. Es va doctorar en Salut Pública per la Universitat de Barcelona el 2004 amb una tesi sobre les medicines alternatives. Es va llicenciar en Teologia Fonamental el 2005 amb una tesi sobre el misteri de la Trinitat. I es va doctorar el 2008 a la Facultat de Teologia de Catalunya amb una tesi sobre el concepte de persona en la teologia trinitària clàssica en relació a la noció moderna de llibertat com a autodeterminació. Ha publicat també Els crims de les grans companyies farmacèutiques. La teologia feminista en la història. Ha realitzat a Alemanya la seva investigació de postdoctorat a la Universitat de Humboldt, Berlín, a fi d'aprofundir el diàleg entre la noció teològica de persona i les nocions de subjectivació de certes antropologies contemporànies. Actualment resideix de nou al seu monestir a Montserrat i prepara un llibre sobre la medicalització. Molts de vosaltres us preguntareu què tenim en comú doncs, els que estem aquí assentats i avui no em toca parlar-ne, però sí que podríem dir que tenim moltes de coses en comú, però n'hi ha una que avui volem ficar de manifest i que doncs, cadascú les hem viscut d'una manera o d'una altra i en definitiva tracten de com els diners públics sovint a través doncs, de l'administració van a parar a mans privades i no responen pas doncs, a criteris doncs, d'eficiència, d'efectivitat, de garantir doncs, un sistema sanitari de qualitat, sinó que són subjectes doncs, de voler una mercantilització d'aquest servei doncs, a fi d'efecte d'enriquir uns quants i distribuir les despeses a la resta de la població. Fa temps, Josep Maria Via, que després la Banda de la Marta ens donaran més dades, feia un article on deia que l'administració pública ficava pals a les rodes quan volia fiscalitzar tant la gestió que es feia dels diners públics en certs àmbits sanitaris on ho fan en forma concertada o amb un tipus d'opacitat en base doncs, al dret mercantil privat. O sigui, avui el que us volem traslladar és com els diners públics, amb el permís de polítics, acaben en institucions, ens, on també hi ha polítics, i després aquests acaben en butxaques d'altres i ho fan doncs, no sota els seus conceptes i els seus arguments d'efectivitat, d'eficiència i garantia d'un servei, sinó que ho fan sota el concepte de, com deia abans, de repartir els costos entre tots i privatitzar els bancs. Per tant, fet aquesta petita contextualització, m'agradaria també fer un petit detall que el Col·legi de Secretaris i Interventors de Catalunya doncs, en un informe fa poc deia que aquestes empreses que es dediquen a fer doncs, aquesta gestió, aquesta mercantilització depèn de quin servei públic, eren les que presentaven més deute i més dèficit. I els llocs on secretaris i interventors podien fiscalitzar aquesta gestió del diner és on hi havia menys. Per tant, la intenció d'aquesta xerrada és que no ens enganyin quan ens diuen que aquesta gestió privada el que vol és que tinguem més serveis, que surti més econòmic per tothom, sinó ben al contrari. Per tant, dit això, doncs, passo la paraula a l'Albana i la Marta, que ells us explicaran doncs, des del seu àmbit territorial i del seu punt de vista doncs, com a periodistes
com han treballat i quines són les conclusions que hi ha anat. Bona tarda. Quan fèiem aquesta revista vam dir és molt necessari fer una revista com aquesta. Serà molt útil. I veig que amb la calor que fa... És una revista molt útil. Després, si a més la llegiu, jo crec que fa el seu servei. Jo el que faré, bueno, estic molt, molt impressionat i molt agraït de que ens hagin convidat a venir, de que ens acompanyi la Teresa, de que David ens hagi convidat a Reus, que per nosaltres és un lloc de referència, i ara explicaré per què. Jo el que faré, o intentaré fer, és... us explicaré com ens vam trobar en aquesta situació, d'investigació de la sanitat. Explicaré el que vam trobar i explicarem la situació en la que estem actualment per haver fet el que hem fet, no? Les conseqüències que està tenint i tal. Dic que intentaré explicar, perquè justament el tema aquest de la sanitat, com tants d'altres, justament una de les coses que un es troba quan comences a mirar l'aparell, l'organització del nostre sistema sanitari, que al final és una part sobre la qual nosaltres construïm les nostres vides. Quan anem a dormir sabem que hi ha metges desperts, perquè si al mig de la nit tenim una necessitat sabem que hi ha això, sabem que si tenim un fill amb la persona que estimem, quan arriba el moment d'anar a l'hospital tindrem un hospital, si aquest fill que neix doncs té algun problema, sabem que ens ajudaran, que la societat ens ajudaran, i per tant és una cosa prou important per mirar-la detingudament. I quan la mires detingudament, que és el que vam fer nosaltres, ens vam adonar que per començar era molt complex, molt més complex del que moltes vegades ens volen fer creure, amb aquests missatges tan puntuals, no? De dir sanitat pública o sanitat privada. Ens hem de fixar millor i amb més atenció perquè d'això, d'aquest sistema, depenen les nostres vides. Llavors nosaltres editem una revista que ara no té cap exemplar, és una revista, la típica revista del poble, una revista que es financia amb publicitat del comerç local, surt a la zona Blanes, Lloret, Calella, això és la comarca de la Selva, al sud de la província de Girona, i durant 9 anys doncs, hem explicat el que passa amb els plens, explicar si han posat un semàfor nou i tal. Quan van començar les primeres restriccions a l'àmbit sanitari, sense saber gaire més que el fet que allà teníem dos hospitals públics, vam decidir explicar què estava passant. Per què? Per un costat, perquè ens trobàvem que començaven a haver-hi menys prestacions, menys metges, menys serveis, menys hores d'atenció. Per un altre costat, a nivell de treballadors, vèiem que gent que treballava allà veia com cada vegada cobrava menys, gent que cobrava 900 euros passava a cobrar 850, i això a la nostra zona estava tenint un impacte en nosaltres. Doncs, anem a explicar el que està passant a l'Hospital de Blanes i a l'Hospital de Calella. Van començar a preguntar, perquè van dir com funciona això, per què ara no hi ha diners per pagar les infermeres, per què no hi ha diners? Llavors ens vam adreçar a aquests hospitals, a la gent que gestiona aquests hospitals, i ens van preguntar, escolta'm, això com és? Aquesta gent ens diu, mira, a nosaltres el govern ens dona cada any un pressupost, i amb aquest pressupost hem d'atendre la gent. Si aquest any ens dona menys pressupost, doncs podem fer menys coses. Certament l'explicació era molt senzilla i era obvi. Si hi ha més diners, doncs fem més coses, no? Llavors, molt bé. I llavors, quin criteri feu servir per estalviar? Si abans us donaven 100 i ara us donen 90, aquests 10, bueno, clar, els treballadors han de fer un esforç, les persones embarassades, les dones embarassades, en comptes d'anar aquí, han d'anar 10 quilòmetres més avall, perquè així estalvien menys i tal. I dic, va. Curiosament, en l'oficina on estàvem tenint la reunió, a fora, hi havia una obra,
una obra que estaban reformando de dalt a baix a cafetería. Y le pregunto, ostras, heu modificat els convenis laborals, heu modificat tot el sistema de servei, però la cafetería, qui decideix si aturar l'obra de la cafetería o rebaixar 50 euros a un treballador? I aquesta va ser la pregunta que després ens vam adonar que era la pregunta. O sigui, la decisió aquesta la prenia l'equip gestor de l'hospital. Algú pot pensar, bueno, si un hospital públic serà un agent que dependrà d'algun parlament, d'algun ajuntament, pues la realitat és que no. La realitat és que el govern, sobretot en el sector concertat, perquè encara que un vagi a tots els hospitals amb una targeta blava i t'atengui i no pagui res, no vol dir que tot sigui igual. Tenim dos grans maneres d'accedir als serveis. Per un costat, l'Institut Català de la Salut, que és allò que és la part més netament pública, diguem-ne, i després tenim un sector concertat que presta servei a la Generalitat. És a dir, jo dono un servei a canvi d'uns diners que em dona la Generalitat. Dintre d'aquest sector concertat trobem diverses opcions, des d'hospitals municipals, públics, però municipals, a entitats que antigament eren caritatives i fins i tot alguna empresa privada que a canvi d'uns diners dona un servei al ciutadà. El ciutadà no nota res, va amb la seva targeta, la té i se'n va. Però hi ha una diferència entre el que és l'ICS, la part més pública, per dir-ho d'alguna manera, tot i que hi ha gent que diu que hauria de ser més públic, no? Hi ha una diferència. La diferència és la capacitat de control, el que parlàvem abans, la capacitat de control que té el ciutadà o els seus representants per veure què es fa amb els diners. Per veure si abaixem el preu el que li paguem a les infermeres o li traiem, aturem la concessió a la cafeteria nova. Aquestes decisions són les que en el sistema concertat, que ocupa gairebé la meitat de tot el sistema sanitari, doncs aquestes decisions es prenen, com hem pogut comprovar, d'esquenes als ciutadans, que són els que paguen, d'esquenes als seus representants, i ara explicaré per què, i amb una total opacitat. Això va ser el primer que ens van trobar, van dir, bueno, no tenim diners i tal. Mirem el pressupost d'aquests hospitals. Mobles, 400.000. I dius, em pot dir quins mobles són aquests, els 400.000 euros, que us heu gastat? No, això no tenim per què explicar-ho. I dius, no, 400.000 euros. Diu, però per què dubtes? Dic, no, jo no dubto, jo senzillament vull saber, i punt. Després ja veurem si dubto o no dubto. Clar, quan fas 10 preguntes com aquestes a 10 partides diferents i de cap et donen resposta, quan preguntes on estan els estudis i et diuen que no, que ells no tenen l'obligació de dir-t'ho, dic, molt bé, em sembla molt bé que no tinguis l'obligació, però mira, ja que estàs, no podries dir, no? Doncs no, no t'ho dic. I aquí és quan penses, si no m'ho dius, per alguna cosa és. I la meva feina és dubtar, i la meva feina és preguntar fins que me respondis. Perquè són els meus diners, bàsicament. La qüestió, en comptes de poder denunciar coses, l'únic que podíem denunciar és que no sabíem res. Escolta'm, sóc el que paga tot això i no sé res. I vosaltres, lectors, tampoc. La qüestió, publicàvem més renaments, que no ens diuen quant guanya la gerent, que no ens diuen on està aquest informe que ha costat 300.000 euros, que no ens diuen on te compren els mobles. Què fem? Doncs aquí sembla que no passa res, i amb la Marta vam dir, fem un vídeo. Fem un vídeo, ho expliquem tot, una mica també hi havia hagut gent que havia utilitzat el vídeo i havia tingut un impacte molt gran, i vam dir, fem el vídeo aquest, i escolta'm, poder fins aquí hem arribat, no podem fer res més. Vam fer el vídeo, i arrel d'aquest vídeo on te vam explicar
tot el que no ens deien es va posar sobre la taula gràcies a la gran repercussió que va tenir. Arrel d'aquest vídeo es va posar en contacte amb nosaltres a Diari País, va posar en contacte amb nosaltres a la Ràdio Nacional. Tot es va començar a moure una mica gràcies a l'impacte que va tenir aquest vídeo, tot i que no explicàvem res que no el portéssim un any explicant i que no sapigués tothom. Però, per el que sigui, la qüestió que un dia ens arriba un document i el document diu que hi ha un informe de la Generalitat que s'ha mantingut amagat on justament s'havia estudiat tot el que havia passat en aquests dos hospitals. Aquest informe de la Sindicatura de Comptes, que després es va conèixer com a informe Crespo, parlava d'un forat de 2,4 milions d'euros producte d'una gestió totalment descontrolada, producte d'una configuració entre polítics, gestors, fins i tot professionals de la sanitat, que havia acabat amb la desaparició de 2,4 milions d'euros. La persona que va veure el vídeo va dir molt bé, aneu bé, però us esteu quedant curts. I arrel d'aquí va ser quan va esclatar tot una mica més, vam saber l'enorme opacitat i vam tenir la prova de que l'opacitat no era només un detall, que darrere l'opacitat, i en això teníem raó, hi havia pràctiques tan deplorables com que l'exalcalde de Lloret, actualment diputat al Parlament, doncs pagués les quotes del hockey amb els diners de la sanitat pública. Això és poquet, són 200 euros o 300, però van cobrar ell i la seva dona 270.000 euros o 220.000, bueno, tot això està recollit. En sous irregulars van comprar un consultori que havia estat construït en diner públic per la meitat del que ens havia costat a tots construir-ho, ell ho va comprar per la meitat. En fi, una sèrie d'irregularitats greus que havien provocat que 2,4 milions d'euros, que sapiguem, clar, això ho sabem, a banda del que, perquè això va ser del 2000 i 2005, del 2005 al 2012 no sabem res. Van descobrir que hi ha un empresari que es diu Ramon Bagó, que surt aquí en aquest gràfic que tenim, que a la vegada que porta tota una sèrie d'empreses que donen serveis als hospitals públics, a la vegada és directiu d'una empresa que gestiona diners públics i ell com a directiu d'aquesta empresa pública contracta a les seves empreses privades. Es dona el cas de que a Badalona, en una reunió on s'havia designat el contracte entre aquest consorci públic on aquest senyor era directiu i la seva empresa, pues, es dona el cas de que ell ha de donar-li la potestat a un altre i ell, o sigui, ell signa aquest contracte amb un empleat seu que ell li ha donat la capacitat per signar. És a dir, aquest document està signat per un costat per ell i per l'altre costat per ell. Estem parlant de que en 10 anys, d'aquesta manera, aquest senyor, per la seva empresa, va rebre 50 milions d'euros en 10 anys. I segons el Diari del País, ho dic, cito aquí el Diari del País perquè a vegades la revista Cafollet, i a més amb aquest nom, doncs potser a vegades no té tanta mostra d'ell del Cafollet. No, el Diari del País va fer un estudi de tots els contractes que durant 10 anys va rebre aquest senyor i d'aquests 50 milions, 15 milions d'euros van arribar a l'empresa d'aquest senyor de manera irregular, és a dir, saltant-se la llei de contractació de les administracions públiques o directament sense contracte, directament de control total. Aquesta és la gent que ara diu que hem viscut per sobre les nostres possibilitats. Són aquests, amb nom i cognom, no és que són els amics dels que ho diuen, són aquests. Perquè la gent que treballa en aquest consorci, la meitat, actualment són assessors d'Artur Mas en matèria sanitària. Què l'estan assessorant? Doncs l'estan assessorant, com diu en David, que, escolta'm, que hi ha massa controls,
que si no ens controléssim tant, podríem fer millor servei i deixar-nos de burocràcia, perquè la sanitat pública és pura burocràcia i tal, igual. Aquesta és la idea, no?, d'aquesta gent. Imaginem-nos si en els controls que ha hagut fins ara això ha sigut una festa, si finalment accedim a el que ells volen, serà qüestió de donar-se els diners i callar, que és el que volen. M'he allargat una mica, hi ha moltes coses que m'hagués agradat dir, m'hagués agradat explicar nosaltres vam començar sense ser ni experts, ni saber del tema, ni saber res, senzillament fem una revista de poble i un dia comences a llegir lleis, et passes fins a les 2 del matí en internet i quan un dia et trobes llegint BOE de l'any 95, a les 3 del matí dius, és un poc friqui, no? I sí, és bastant friqui, però m'arriba un dia que et diuen no, perquè hi ha un noi a Reus que està investigant el mateix que tu, però a Reus. Per què no el truques? I dius, vaig a trucar. I així és com, al cap de poc, estàs mirant BOEs a les 3 del matí, però aquí, en el Messenger, tens un altre nom. I això també ajuda. I això a mi també m'ha fet reflexionar molt, a banda de tot aquest desastre de la sanitat, de la corrupció i de la manca de transparència i de l'opacitat escandalosa, a mi també m'ha fet reflexionar molt de com ens podem trobar, de com, perquè hi ha en David, però hi ha molta més gent que està fent coses i certament estan servint. A més, curiosament, hem anat estirant del fil, si no me l'hagués trobat perquè m'ho van dir, m'ho hagués trobat perquè Carles Manté, aquest senyor, que gràcies a les investigacions de David hem sabut que ha cobrat 700.000 euros en informe, que no existeixen, doncs aquest senyor era el president de l'Hospital del Gran Cicalella, o sigui que és una petita família. És una família que està a Reus, és una família que està a Blanes, a Calella, també està a l'Empordà, perquè segons el Diari del País, amb els 700.000 euros en Carles Manté s'ha comprat una masia allà a l'Empordà. Això està publicat i no ho diu que faig, ho diu el País i tal. Llavors, com aquestes tres persones, hem dit el Crespo, hem dit el Manté, hem dit el Prat, ell ha parlat abans, el del Prat és un escàndol absolut, jo crec que aquí no vindré jo a explicar-vos qui és el Prat, perquè ja està explicat, no? Però el que és veritat és que el Prat no és l'únic, tampoc hi ha tants, no sé, ja que són 10, 20, 30, però són 30 que estan fent feina. I si no fem alguna cosa, van fent i aquí aprofiten una mica la complexitat, perquè certament hi ha moments que trobes que hi ha uns contes que no entens, no entens el que posa allà i dius, home, això no, això deu ser legal, doncs no, home. Més que estigui allà, en el boi, hi ha coses que no són legals i s'han demostrat, i s'estan demostrant amb els jutges i s'estan demostrant tot allò. Ens ha fet a favor un senyor que es diu Josep Maria Via, que és un d'aquests, i ens han fet el favor perquè potser ens permet estar aquí parlant de denunciar-nos perquè el vídeo es titula el major robatori de l'història de Catalunya, no sé si algú l'ha vist, surt la Marta i aquest senyor considera que és un senyor que surt molt poquet en el vídeo, si mireu el vídeo veureu que surt molt de costat i justament pel tema del control, perquè aquest senyor és un d'aquests que diu que el mur de Berlín va caure en el 89 i que això del control de res, que això les empreses privades que ja ho fem bé i no us necessitem. Aquest senyor no vol controls. Doncs nosaltres en el vídeo, com de passada, diem, home senyor, què vol, que ingressem els diners directament allà? La qüestió, que com que diu que el títol del vídeo diu robatori i com que amb ell l'anomenem en el vídeo, ell se sent al·ludit a la paraula robatori, llavors creu que li hem faltat l'honor. Llavors el dia 27 tenim un judici on ell ens demana 1.000 euros per restablir el seu honor.
El que a mi em sabria... Aviam, per començar no tinc 20.000 euros, però tenim un problema. Però a mi el que em sabria greu, ell, com que és molt solidari, diu que passarà aquests 20.000 euros, que no els vol per ell, els donarà a l'Hospital de Blanes i Calella. Però la Marta ara us explicarà una mica quina és la situació en la que ens trobem, perquè, bueno, a més de la denúncia, com ho estem vivint? Perquè tot això té unes conseqüències que, òbviament, qui no vol pos, qui no la gent veia, i la Marta... M'estava agafant el tros que he d'explicar jo i com se'm rotlli gaire no sabré què dir. Doncs bé, una mica com ha dit l'Albano, ara ens trobem en un punt que després d'estar investigant i de traient a la llum tot això, un bon dia estàs a casa, nosaltres tenim, la redacció la tenim a casa, és una habitació al costat del menjador, som una empresa molt petita, tan petita que som ell i jo hi estic estones i ell ja està tot el dia. Llavors arriba el carter, porta un sobre, així és molt gruixut, del jutjat de primera instància. Hi ha els teus pares per allà, els nens, i bé, arriba el carter i tu obres el sobre. I et quedes així una mica, mira, ha arribat la resposta, no d'alguna manera l'estàs esperant d'aquesta forma, però sí que t'estàs esperant alguna resposta per part dels senyors dels quals estàs parlant i dels quals estàs descobrint tanta porqueria que hi ha sota la catifa i que no surt a la llum. Doncs bé, arriba la demanda, veiem qui l'ha posada i diem a veure qui serà, no? Qui pot ser? Serà en Bagó, serà en Prat, serà en Manter? Clar, ens estranyava una mica, no? I aquella sorpresa de qui podia ser, perquè és clar, si era un d'aquests que acabo d'anomenar, doncs tots estan sent investigats per l'Oficina Antifrau, per Anticorrupció, per qui sigui, per tothom, no? Estan amb l'ull de l'huracà i dius, ostres, a més, ara tenen els nassos o el valor de denunciar-te a tu. Doncs no era cap d'aquests, perquè clar, parlant així una mica, clar, estan embolicadets, no? Per dir-ho d'alguna manera. Era el senyor, el senyor Josep Maria Via, que abans us ha anomenat l'Albano. El senyor Josep Maria Via surt de manera molt escueta, molt petita en el vídeo. El citem perquè va escriure un article on diu que a ell li sembla que a la sanitat pública no li calen tants controls burocràtics, o sigui que hi hauria d'haver menys control. I jo, que soc la que surt al vídeo, és un vídeo amb un primer pla molt senzillet en aquesta habitació de casa que us he explicat, jo li dic al senyor Via, dic, sí, esclar, i vostè què vol? Que li ingressem directament els calés en un compte a Liechtenstein? Bé, aquest senyor s'ha ofès molt, perquè a part d'aquesta frase, doncs el vídeo diu el major robatori de la història de Catalunya i ens denuncia per atemptar el seu honor i ens demana 20.000 euros. Aquí, com a contrapartida o com a cosa molt important, cal dir que només ens denuncien per això, aquest senyor, que és amic de tots els altres. És com si diguéssim l'esquer, no? La persona única que potser no està sent investigada a fons, per dir-ho d'alguna manera, és l'únic que pot posar aquesta denúncia, diguem-li d'aquesta manera, no? Aquest senyor, però, està molt ben connectat amb els altres, perquè, per exemple, havia sigut soci en moltes empreses farmacèutiques, com el senyor Prat, per exemple, havia estat també company i en el Consorci Hospitalari de Catalunya amb el senyor Bagó, també està connectat amb l'advocat, un dels advocats que curiosament també porta la demanda amb el senyor Josep Maria Guia, un advocat del senyor Josep Maria, és el Francesc José María, és que tant són els ja de dia José María, ja m'estic liant. O sigui, estan tots molt ben connectats entre ells, no? I el que us deia, han trobat que hem atemptat a l'honor, però no han trobat cap dada falsa. No hi ha cap dada errònia. Per tant, potser sí que és agosarat haver posat el major robatori de la història de Catalunya, però esclar, si resulta que el nostre vídeo es va quedar més que curt, després en el diari El País, a altres diaris també, a mitjans, surt que han robat milions d'euros, robat, ja no sé ni si ho puc dir, presumptament robat, perquè ja m'ha arribat un sobre a casa,
poder, demà van arribar un altre, si hi ha algú escoltant i diu, no, no han robat. Doncs bé, aquest és el tema. El tema és que no hi ha cap data errònia, no hi ha cap xifra errònia, simplement s'ha tancat el seu nom. Bé, a nosaltres això ens afecta, a veure, a nivell familiar, doncs et treu molt de temps, som una empresa petita, som una família molt normal i et roba molt de temps, però bé, també l'aprofites per estar, et truquen, per anar a fer xerrades, per anar a explicar l'experiència que t'està passant, coneixes a molta gent i pots transmetre el missatge següent. Ells han vist que tu xerres massa, que tu estàs buscant massa, que tu estàs gratant massa, amb coses que ningú parlava, perquè mira, tot anava bé, no hi havia retallades, però clar, ara retallem per aquí, retallem per allà, cuita, ara n'hi ha un prei per aquí que pregunten, i pregunten més del compte. Per allà també, i pregunten més del compte. Doncs cuita, saps què farem? Com que són un prei de balatrecos, els hi posarem una demanda, que estiguin enfeinats defensant-se, i així tindran pors. Doncs no. Por no en tenim. I callar no callarem. Al contrari. Si ells es pensaven tenir aquest efecte de fer-nos por a nosaltres, doncs van molt equivocats. Gràcies a la demanda que ens han fet, ens han donat més força. I ens han donat la força per transmetre a la gent que s'ha de preguntar tot i s'ha d'esbrinar tot. Nosaltres paguem impostos, nosaltres amb els nostres diners paguem moltes coses per tenir una bona sanitat pública, de qualitat, digna, educació. Doncs què més, què menys que saber on te va cada un dels nostres euros. Si per preguntar, només per preguntar, ja et cau una demanda, doncs des d'aquí nosaltres traslladem que es vagin als plens, que es pregunti tot, fins on te va cada euro dels impostos que paguem. Això és molt important. I no cal ser ni cap polític de renom, ni, a veure, persones senzilles amb un telèfon, amb un ordinador, poden fer aquesta feina i poden posar contra la paret la gent que està a la més alta cúpula i que es pensava que mai ningú els hi destaparia la paradeta, per entendre's d'alguna manera. A banda d'aquesta demanda, una mica connectat amb tot el que està passant amb aquest tema de les investigacions, també ens trobem a la zona que estem sent víctimes d'una censura, bueno, sembla que estiguem en una dictadura, no? Vull dir, en l'Hospital de Blanes de Calella, on fa des de 9 anys deixàvem la revista sense cap problema, la nostra i altres revistes del poble, ara arribem allà, la deixem, però quan girem l'esquena, agafen les revistes i les treuen, les llencen. Perquè la direcció, a nosaltres no ens ho han comunicat, però han donat un comunicat intern als treballadors que aquesta revista, abans de poder ser llegida, l'han de revisar ells, perquè pot tenir continguts que no siguin morals. Llavors, està dit així en un paper. I tenim un vídeo, justament que l'hem tret fa un parell de dies, en retalls així de minuts, on es pot veure com les retiren i on es pot llegir aquest comunicat. Ells valoren si el contingut de la revista és moral o no, i si els sembla que no, doncs procedeixen a la seva destrucció, que és literal, segons els mètodes que hi ha habituals de reciclatge. No només a l'Hospital de Blanes, sinó també al de Calella, i també a l'Ajuntament de Calella, per exemple, l'alcaldessa ha prohibit que s'hi deixi el cafè amb llet, quan tota la vida s'hi havia deixat. Per què? Doncs pel mateix motiu, censura. Hi ha un vídeo registrat on també es pot veure i és clar, arriba la noia que reparteix el cafè amb llet i diuen no, no, el cafè amb llet no. I per què no el podem deixar? Diu el vídeo. No, no, és que tinc ordres d'alcaldia que no el pot deixar vostè el cafè amb llet. I la noia diu no, no, jo tinc ordres de deixar-lo i el deixo. El retira i llavors una altra noia va i pregunta per què el retiren? No sé, és que es veu que rajen d'aquí. Clar, si està filmat amb càmera oculta i a part de fer mal al cor perquè dius que és la teva revista, però això és molt més important que fer mal al cor perquè és la teva revista, és que l'alcaldessa d'una població hagi de decidir què llegeixen els seus ciutadans. No ho sé, em sembla que segle XXI és molt fort.
Doncs bé, una mica això és el que ens està passant a nivell de totes aquestes investigacions. No sé si em deixo alguna altra censura, que ara no me'n recordo, però bueno, una mica és això. Sí. No sé si m'he deixat alguna cosa important, ara estic una mica així fent memòria ràpid. Si no ho podeu mirar, està tot ben resumit. Tenim molts articles en la nostra web, que és cafemllet.com. Llavors també, si voleu més informació sobre aquesta demanda així mig, diguem-li, graciosa, no?, de l'atemptat a l'honor, hi ha una altra web que es diu lademandadevia.org i allà hi ha tota la informació. I des d'aquí dir-vos que si, per exemple, el dijous al dematí us ve de gust anar a passejar per Barcelona, el dijous que ve, que és 27 de setembre, i voleu venir allà amb nosaltres, que serem una bona colla, a rebre el senyor Via, que ve a demanar explicacions perquè li han atemptat el seu honor, doncs sereu molt benvinguts, allà ens hi trobareu. Em sembla que des d'aquí organitzen un bus, des d'aquí, també des de Tarragona, i si teniu el dia lliure, doncs ens podríem trobar allà. I no he dit, no he donat les gràcies, perquè ja ho havia donat l'Alma, no? Però em fa molta emoció de poder estar aquí, que sigueu tants, us dono les gràcies de tot cor, en David, a tota la CUP de Reus i també la Teresa, que per mi és un honor i em provoca també un cert nerviosisme estar al costat d'una persona com ella, que, bueno, d'aquest calibre i d'aquesta força, no? Que també aprofito per dir que ha sigut una persona que també ens ha inspirat i ens ha donat molt de valor en aquesta lluita i que estic molt agraïda d'estar al seu costat, d'estar amb tots vosaltres. Moltes gràcies. Judici, doncs, és un atemptat contra la llibertat d'expressió i aquí els que no tenen culpables són ells. Dit això, perdonar, però estic molt nerviós, abans ja crec que s'ha notat. L'Albana i la Marta deien que s'ha d'anar als plens a demanar, a preguntar, i demano disculpes perquè normalment als plens estan sols, no hi ha ningú. I avui, de tanta gent, després de molt de temps que no ficava davant, i amb la Teresa, al qual li tinc molt de respecte, doncs també estic una mica nerviós i estic tan content com nerviós. Dit això, i abans d'anar-hi la paraula, agrairia, sisplau, que silenciéssim els telèfons, perquè n'hem sentit algun, i això pot provocar, doncs, alguna interferència de cara a la sala anexa. I sense més dilacions, doncs, passo la paraula a la Teresa i, en acabar, doncs, obrirem un torn de paraules perquè podeu traslladar les qüestions oportunes. Se sent? Sí. Doncs bé, moltes gràcies per aquesta convidada de seguir aquí a Reus i que per les dues bandes han dit això, que era un honor per ells que jo hi fos, doncs per mi dir-vos que per mi també ho és. En el David, la veritat, l'he conegut que existís i qui era, no? Doncs fa pocs dies, però aquest vídeo del qual ha parlat la Marta i ha parlat l'Albano, aquest vídeo jo el vaig veure, doncs com molta altra gent, penso que més de 200.000 persones han vist aquest vídeo i això, com que la temàtica és tan directament de l'àmbit català i és aquesta denúncia d'aquestes situacions que ja no són irregulars, que són clarament abusos del sistema que tenim, i d'això parlaré una mica més, d'aquest sistema que tenim que permet aquests abusos, és aquest el que volem, ens volen fer creure que no n'hi ha d'altre, que qualsevol alternativa seria pitjor, doncs aquesta ens toca a nosaltres de ponderar-la molt seriosament i molt profundament aquesta pregunta, perquè de nosaltres depèn de quin sistema ens dotem que permeti, perquè ells han parlat d'una sèrie de
delictes i per això estan sent investigats per aquesta, en part, per aquest comitè antifrau i per això hi ha hagut doncs, una sèrie de persones que en aquesta trajectòria ja han estat inculpades. Però a mi gairebé que m'interessa més destacar la part que no és delicte. Per què? Perquè aquesta part que no és delicte vol dir que ens dotem d'un marc legal que permet que hi hagi aquest transvasament dels diners públics cap a l'àmbit privat, que permet que hi hagi aquest abús d'unes minories que tenen un accés en els béns comuns que fa que la conseqüència immediata és que la majoria doncs, tinguin no només problemes menors per accedir en els béns de consum més sofisticats, sinó problemes per alimentar-se en el dia a dia, problemes d'habitatge, etc. Això és el sistema, jo doncs, voldré tocar una miqueta això, però el que volia fer era doncs, anomenant o animant que aquest judici al qual han fet referència, doncs sí, els que pugueu, la Marta ho ha dit així una mica irònicament, però jo crec que és molt important aquesta solidaritat i que això serà el que farà que aquest judici no pugui tancar-se d'una forma, diríem, contrària a la justícia en majúscula. El que a mi se m'acut doncs, és el capítol de l'Evangeli de Sant Mateu, que és el capítol 23, i que, si el voleu revisar, és el capítol on parla del mosquit i del camell. Que us en recordeu alguns, deixar el mosquit i el camell, aquest colar el mosquit i empassar-se el camell. Jo no sé, perquè això ho ha de dir el jutge, no? Si realment en el vostre vídeo el fet de posar aquest títol i el fet de després donar uns noms concrets constitueix algun nivell de delicte. Però el que sí que sé és que si és que ho és, i llavors haureu de veure com feu front amb això i no? Si hi ha solidaritat per ajudar-vos, però el que segur que és el possible no? Delicte d'injúria a l'honor que hagin pogut cometre, el que segur que és el mosquit comparat amb aquest camell, que tampoc el símil, encara que sigui bíblic, ja no ens val, hem de parlar doncs, no d'un camell, sinó d'un grat de cels, o d'una ciutat sencera, o d'una nació sencera en volum, comparat amb aquest mosquit. És a dir, estem parlant d'un desfalc i d'un transvasament de diners del públic al privat, de forma il·legítima, d'unes dimensions que ells mateixos tampoc ens poden explicar quines són perquè aquest és part del problema, no? I que el que sí que veiem són les conseqüències. Havent-hi en el món una producció de riquesa que no ha disminuït, contràriament, sinó que està augmentant, augmenta la pobresa a nivell mundial i una pobresa que és de morir de fam. Això a la persona que a mi m'interessa més citar es diu Jan Ziegler, i si algú vol mirar a internet qui és el vicepresident de la Comissió pels Drets Humans de les Nacions Unides. Aquest senyor és un economista, llicenciat o doctorat en Economia i en Dret, i Ziegler no té pèls a la llengua, jo penso que el senyor Via o ningú altre no havia denunciat encara això que ha dit, però ell parla de Goldman Sachs, que és aquesta financera, que és el número 1 en el món en guanys, i ell diu clarament que és el número 1 en el món en guanys perquè en els anys 90 es va inventar una cosa que fins aleshores ningú no se li havia ocorregut. I aquesta cosa què era? Era especular amb els mitjans de primera necessitat alimentaris. Això no ho havia fet mai ningú abans. I Goldman Sachs se'n va anar al mercat de Chicago, això estava al mercat, aquesta borsa, aquest mercat que no era una borsa, a Chicago, i allà van començar a especular amb què? Amb l'arròs, amb el blat, amb els cereals en general. I aquesta especulació significa que van començar a acumular aquests mitjans bàsics alimentaris i, evidentment, el mercat va quedar en una situació de penúria, de que no n'hi havia prou. Això va fer pujar els preus, es van esperar tranquil·lament fins que pugessin i quan van haver pujat els van tornar a treure al mercat. De manera que aquesta operació va triplicar el preu d'aquests productes bàsics, que com sabem el pa en tota la part occidental és com el més bàsic i per tota la part oriental seria l'arròs. Això va provocar, i aquesta és la denúncia de Ziegler, que ell anomena això és un assassinat programat. Perquè els índexs de morts per fam a partir d'aquesta maniobra a nivell especulador financer doncs van ser que van passar aquests 1.000 milions de persones que passen fam i de les quals 26.000 moren diàriament. Doncs aquests números és del que estem parlant. Estem parlant d'un sistema que aquí hi ha hagut una concreció en el nostre entorn, però que com dic, a mi m'agrada englobar-ho en aquest context global perquè ens fem la pregunta molt a fons de quin és el sistema que volem. En l'àmbit sanitari, com sabeu, doncs, tinc la meva trajectòria i la meva experiència. Em remetré ara a l'experiència de l'any 92, no l'any 22, quan vaig anar als Estats Units a fer la residència de medicina. Això vaig anar a parar en un hospital en una ciutat que es diu Buffalo, que està al nord de l'estat de Nova York. I en aquesta ciutat els residents, que feien el MIR, que allà no es diu MIR, però és el mateix, la residència, treballaven a 4 hospitals diferents. Un era un hospital privat,
Buffalo General Hospital, l'altre era un hospital de beneficència, el county, perquè allà és un sistema privat de salut, però clar, si la gent es mor al mig del carrer, doncs algú es recull. Això són els hospitals de beneficència que n'hi ha. Després hi ha el VA, que és un hospital dels veterans de guerra, que és el que s'assembla més al sistema, el sistema que teníem aquí de la Seguretat Social, i l'últim era un centre d'investigació pel càncer, el Roswell Park Cancer Institute. Doncs bé, en aquests quatre àmbits vaig fer la meva residència, i això ja ho he explicat alguna altra vegada, però em sembla que és molt il·lustratiu. Durant aquesta residència hi va haver un canvi en l'hospital privat i van passar a la planta on hi havia 30 malalts ingressats, hi havia 3 infermeres, cada infermera portava 10 malalts i hi havia una o dues auxiliars. Doncs el canvi va ser que van contractar dues auxiliars més per planta i van eliminar dues infermeres, de manera que hi hagués una sola infermera pels 30 malalts. Això, des del punt de vista de l'atenció sanitària, va ser una disminució de la qualitat, perquè jo abans trucava des d'urgències on fos que estigués de l'hospital i em posava una infermera que porta el Mr. Johnson. I sortia una infermera que sabia qui era el Mr. Johnson i em podia dir com estava i a vegades em deia: saps què, és que avui l'ha vingut a veure la seva filla, però al final li havia dit que vindria i no ha vingut i està una mica trist. Ah, bueno, doncs ja pujo, ja. És a dir, un tracte humà que no pots, si tens unes dimensions, uns números de malalts que excedeixen el que pots portar amb comoditat. Per l'hospital, això evidentment era una estalvi, perquè el sou d'infermera no és el mateix que el sou d'auxiliar. Hi ha tasques que només poden fer les infermeres, per exemple, donar medicaments. Doncs ara aquesta infermera es dedicava als 30 malalts a anar a repartir les pastilles, amb la qual cosa els errors d'administració de medicaments van augmentar a partir d'aquest canvi. I, com dic, la qualitat directa d'assistència va disminuir. Doncs jo, veient això, que jo era simple resident, però me'n vaig adonar, vaig pensar que això era intolerable, que això era una injustícia pels pacients i que això no era treballar a favor dels malalts, i vaig voler parlar-ho amb el director de l'hospital. Vaig anar, li vaig demanar entrevista, i vaig anar, i li vaig exposar el cas, i al final li deia: doncs mira, jo em sap molt greu, però li he de dir que en aquest hospital la prioritat no són els malalts, la prioritat són fer diners. I aquest exemple que li estic dient és claríssim en aquest sentit. Però clar, jo no és Catalunya o un país, no sé, que tingui unes altres aspiracions allà als Estats Units. El sistema que ara anomenem neoliberal, doncs fa temps que funciona, i aquest senyor director de l'hospital, quan jo li vaig haver dit això i pensava que amb això podia fins i tot ofendre'l, no sé si amb el seu honor, però... Doncs ell el que em va dir, quan li vaig dir, és que la prioritat d'aquest hospital és fer diners i no és atendre els malalts, em va dir: naturalment. Per això vull parlar del sistema, per això vull parlar en quin sistema estem, perquè no siguem il·lusos. És a dir, quin sistema volem i quin sistema hem tingut fins ara i a quin sistema ens estan portant o ens estan convidant a avançar, perquè no ens hi portaran si no ho volem. Aquest senyor va respondre naturalment i a continuació va dir, evidentment, que és el primer objectiu, jo l'explicaré, que aquí hi havia fa uns anys un solar. No? Allò que vostè veu ara a l'hospital, hi havia un solar i els capitalistes propietaris d'aquest solar van dir que es faci un estudi de mercat a veure què seria més viable fer-hi en aquest solar. Doncs bé, hi havia les propostes que van prosperar més, era fer un pàrquing o fer un hospital. Van fer els números i van dir: surt més a compte fer un hospital que fer un pàrquing, i per tant es va fer l'hospital. Però aquell va ser la motivació de fer l'hospital. Evidentment, el senyor director em va dir: clar, el número 1 és fer diners, el número 2 és atendre els malalts, és a dir, que no és que no vulguem atendre els malalts, evidentment que els atenem, però no podem, perquè nosaltres som una corporació privada i tenim uns capitalistes a darrere que ens demanen els comptes al cap de l'any i hem de maximitzar-ho. I si els sembla que hem tingut no suficients beneficis pels accionistes, doncs ens demanen que maximitzem els beneficis. No sé si m'explico amb això. Doncs això és un exemple que jo he viscut directament, però evidentment n'hi ha moltíssims més, de per què hem de tenir molt clar què significa deixar que la salut i els drets a l'atenció sanitària estiguin dintre del que se'n diu una economia de mercat. Això no és una obligació. Això en el nostre país, fins fa poc, ho teníem separat. Això que se'n diu l'estat del benestar, aquestes modificacions de Keynes, d'aquest economista del que és la societat capitalista, deixava alguns drets bàsics de les persones, com el dret a l'educació, per exemple, o, fins a un cert punt, el dret a la vivenda, sobretot el dret a la sanitat, fora del que és l'especulació del mercat, com fins que Goldman Sachs va tenir la brillant idea d'especular amb els aliments estaven fora d'aquesta economia de mercat, en el sentit almenys especulador. Evidentment que estan dintre d'aquesta economia, però no es podia especular amb ells, o ningú se li havia ocorregut. Doncs aquesta és la pregunta per mi de fons: quina societat volem i cap a quina societat estem avançant? Aquesta manera de plantejar el tema com si
aquesta societat que mercantilitza la sanitat és, des d'un punt de vista ètic, problemàtic, però a l'hora de la veritat surt més a compte o crea una qualitat major, que això és un discurs que es fa per anar en contra de la sanitat pública, aquest discurs no té cap base històrica. Si a la història haguéssim pogut demostrar que els països que han adoptat un sistema privatitzat de salut atenen millor la seva població, doncs jo almenys no tinc interès en parlar des d'un punt de vista purament teòric. Hi ha uns principis teòrics, però llavors hi ha una constatació pràctica i el que vols és, com a metgessa, que la gent estigui ben atesa. Doncs si el sistema és un altre que el sistema públic, doncs anem a un altre sistema perquè el que volem és que la gent estigui ben atesa. Però aquest no és el cas, com dic, no hi ha cap evidència històrica i és el contrari. Tenim un rànquing que és de l'OMS, de l'Organització Mundial de la Salut, i el darrer any en què l'OMS va publicar això que jo ara citaré va ser l'any 2000. L'any 2000 l'OMS va publicar per darrera vegada un rànquing, una llista per ordre dels sistemes sanitaris de tots els països que formen part de l'OMS, per ordre de l'any 2000 el sistema de l'estat espanyol, i el seu sistema de salut en aquest rànquing mundial, o sigui dels 198 països que formen part de l'OMS, era la posició número 7. L'any 2000 encara no s'havia produït aquesta privatització accelerada que estem vivint, ja havia començat però encara no havia tingut les conseqüències. I ens podem preguntar quin era el lloc dels Estats Units, aquest sistema de salut eminentment privatitzat, que ja sabeu ara els problemes que hi ha hagut amb l'administració Obama per intentar fer una cobertura universal per tothom. Per tant, els Estats Units, el sistema que jo vaig viure l'any 92, era privatitzat. Hi havia aquestes petites, diríem, coixinets per aguantar la part de beneficència pura, però el sistema és privat. Doncs bé, l'any 2000, el rànquing de l'OMS, el sistema de l'estat espanyol públic era el número 7, el sistema dels Estats Units privat era el número 34 i el sistema d'Alemanya mixta era el número 25, ocupava la posició 25. Potser a alguns de vostès això els sorprendrà perquè diran: ah sí, i llavors què fan la gent anant-se'n a Houston o a la Clínica Mayo o a tots aquests llocs on se sap que algunes persones doncs van quan busquen la millor assistència sanitària? És que aquest és el problema. No vol dir que no hi hagi als Estats Units alguns llocs on certes intervencions i certa atenció sanitària es realitzi d'una forma que potser és la primera o la millor de tot el món, però això no és per tothom, aquesta és la qüestió. Això és, primer, per qui ho pot pagar, i moltes de les persones que allà s'atenen, doncs entre els jeques àrabs que venen de la península aràbica i els rics de cada país que hi van, i el propi país, amb això ja cobreixen aquestes institucions. No és una cobertura universal per a la seva població. Jo als Estats Units vaig veure patologies que no m'havia imaginat poder veure si no era en un país del tercer món, casos de tuberculosi, que havia avançat la massa tuberculosa i s'havia ulcerat d'una manera que aquí, per descomptat que no l'havia vist mai això, perquè si hi ha cobertura universal, tu tens l'aparició del símptoma, és suficient com perquè tu vagis a buscar ajuda, perquè saps que aquesta ajuda tu no et taxarà econòmicament, perquè ja l'has pagada. No és que te la regalin, és que ja l'has pagada. Per això, entre altres coses, quan es parla de copagament, jo crec que aquesta paraula l'hem d'eliminar i donar-li un nom que toca, que és per una banda estafa, però per l'altra repagament. Això no és un copagament, això és un repagament, això ja ho hem pagat, ja ho hem pagat a bastament. Ja ha pagat, sinó que està pagat de més. És a dir, que aquests diners que ja s'han passat a l'àmbit privat no només han cobert, haurien d'haver cobert tot això que ja hem pagat, sinó que han servit per cobrir coses que no haurien d'haver estat cobertes i que per tant haurien de tenir encara un retorn d'aquests diners i de cap manera doncs, aquesta noció de copagament. Doncs bé, aquest el rànquing, com us deia, m'agradaria també per il·lustrar doncs, amb més exemples què significa permetre que hi hagi aquesta col·lisió, o sigui, aquesta que s'ajuntin aquests interessos privats i que impactin en l'àmbit públic. L'exemple, que molts de vostès doncs, recordaran aquest vídeo que també l'he anomenat, que vaig fer amb motiu de lo de la grip i que se'n va donar a conèixer doncs, a partir d'aquest cas de la grip A. En aquest cas de la grip A hi va haver aquesta pandèmia
que es va declarar a nivell universal, a nivell mundial, una pandèmia de grau 6, que és el grau més greu, per tant, una pandèmia màxima, l'alerta mundial sanitària. En el context d'una alerta mundial sanitària, aquesta és una dada que potser no s'ha ponderat prou, hi va haver una producció de vacunes, que la saben vostès, jo estava en contra de la seva administració, i per tant això que els explicaré ara, que és un factor limitant de les vacunes, jo crec que encara va ser bo perquè aquesta vacuna no era en absolut recomanable, però ara entendran perquè els hi poso aquest exemple, perquè és una contradicció flagrant, que per una banda es proclami o s'anunciï una pandèmia i una alerta mundial sanitària i al mateix temps es doni la patent de la vacuna que pot, segons els qui parlaven de pandèmia, no segons el que jo penso, però segons els que parlaven de pandèmia, això era gravíssim, atemptava i podia ser milions de morts, i hi havia una solució que era una vacuna. Doncs aquesta vacuna l'haurien d'haver estat produint tots els laboratoris del món, no us sembla? Això és un cas absolutament d'emergència sanitària. Doncs no, aquesta vacuna estava en exclusiva, en monopoli, en 4 empreses que tenien la patent d'aquesta vacuna. I les nostres autoritats sanitàries, les del país i les mundials, no van tenir cap dificultat en fer a la vegada les dues coses. Per una banda, espantar la població, com ja saben que es va espantar parlant d'aquesta pandèmia i de com n'era de greu, i per l'altra, dir que només 4 laboratoris quedaven encarregats de produir aquesta vacuna. I això no va ser sense conseqüències, perquè potser algú pot pensar, bé, però si aquests laboratoris ho podien fer i donar abast per tot el món, doncs tampoc és tan greu això, però el cas és que no podien. Per què? Perquè era massa la demanda i per això van estar parlant durant un temps que potser no hi hauria prou vacuna i per això els països van concórrer a comprar-la encara que el preu era absolutament abusiu. Va ser un negoci, però és que a més, si recorden aquesta denúncia que vaig fer sobre la perillositat de la vacuna, perquè contenia unes substàncies artificials que es diuen adjuvants, que podien ser, que algunes eren experimentades per primera vegada i podien ser perilloses per la salut, doncs aquest motiu de posar-hi això era precisament perquè, com que només hi havia 4 empreses que poguessin fer la vacuna, resulta que per fabricar la vacuna hi ha el component bàsic, que és l'antigen del virus, el virus de la grip. Com que és un virus, no pot créixer sol, ha de créixer dintre d'una altra cèl·lula, perquè si no, no es pot replicar. Doncs les cèl·lules on n'hi ha altres alternatives, però una de les cèl·lules on creix el virus quan en el laboratori es vol fabricar la vacuna és la cèl·lula embrionària de la gallina, o sigui un ou. A dintre dels ous s'injecten els virus a l'ou i allà es multipliquen perquè l'ou està creixent perquè és un embrió, després es purifica aquest ou i d'allà se n'extreu l'antigen. Doncs bé, aquest punt, aquest pas de la fabricació de la vacuna és el que tarda més. Doncs per poder comercialitzar i donar vacunes només 4 empreses per tota la demanda mundial de la pandèmia, van fer un canvi en la vacuna que normalment teníem cada any i van disminuir la quantitat d'antigen i van augmentar la quantitat d'un estimulador artificial del sistema immunitari. L'antigen del virus és l'estimulador específic. Si tu t'entra un antigen, que és una proteïna del virus, el teu cos reacciona contra allò. Això és un estimulador específic. Un estimulador inespecífic és una substància que t'excita el sistema immunitari, que per tant després pot tenir conseqüències a nivell de regulació del sistema immunitari, perquè d'aquí la perillositat, d'aquí els casos de paràlisi de Guillain-Barré, o d'aquí els casos que d'això no se n'ha donat gaire publicitat, de narcolèpsia, que hi ha hagut a Noruega, per exemple, que van aturar aquesta administració de la vacuna perquè la gent tenia una malaltia que es diu narcolèpsia, que vol dir que queien, no perdien la consciència de forma sobtada, i això podria ser tan perillós perquè si estàs al mig del carrer o estàs conduint i perds la consciència de forma sobtada, pots tenir un accident greu. Per tant, s'ha entès això de l'antigen i la... I s'entén el vincle que això té amb la part comercial. És a dir, que l'únic motiu era perquè n'havien de fer moltes, sí, però només hi havia 4 laboratoris que les fessin i per tant se'ls permet que posin més estimulador artificial i menys estimulant del que seria l'autèntic, que és l'antigen. Això com un altre exemple d'aquí. I no em vull allargar gaire perquè ara tenia temps de fer preguntes i respostes, però també per mi era important, i ho faré de forma molt ràpida, encara donar una imatge més global del problema que tenim a nivell sanitari quan permetem que els interessos privats, és a dir, que es faci negoci amb la salut i que es faci negoci amb els medicaments. Els medicaments que tenim avui dia en el mercat arriben al mercat evidentment després d'una fase que diem de precomercialització, que és la fase d'investigació del medicament. Doncs en aquesta fase d'investigació hi ha una sèrie de decisions que es prenen i que avui en dia, com que la fabricació de medicaments està en mans privades,
allà, en aquesta presa de decisions, s'introdueixen interessos que no haurien d'haver existit en primer lloc. I l'exemple que donaré, començaré per la hipòtesi amb la qual es fabrica un medicament. Quan tu s'investiga un medicament, quan tu vols investigar, has de decidir el que se diu la hipòtesi científica. I aquesta hipòtesi la decideixes en funció d'uns criteris que haurien de ser els criteris de necessitat de la població. Tu hauries de tenir uns equips mèdics, científics, que estudiessin en la nostra població quines són les coses més greus, quines són les malalties més greus, quines són les malalties per les quals no hi ha medicaments, quines són les coses que fan patir més a la gent, quines les que afecten els nens, etc. I a partir d'aquesta anàlisi racional científica de la teva realitat de malaltia, dissenyar unes hipòtesis d'investigació per donar resposta a les necessitats reals. Doncs bé, això, com que està dintre d'una economia de mercat, en la presa de decisions de què s'investiga o no, priva altre cop el mateix que em va contestar el director de l'hospital. L'interès de quan obtindré, si jo aquest medicament al final el comercialitzo, quants diners em donarà. I com que aquesta és la, diríem, característica que es permet que defineixi les hipòtesis d'investigació, ens trobem amb el que els Metges Sense Fronteres, ja fa l'any 2003, van denunciar com desequilibri fatal. Del desequilibri fatal és una realitat de la investigació de medicaments del nostre món que continua i que és un desequilibri que se'n diu del 90-10. I això significa que el 90% de recursos d'investigació econòmics i humans, recursos de persones que estan dedicant les seves hores a investigar, el 90% es dedica a les malalties que afecten el 10% de la població. I el 10% es dedica a malalties que afecten el 90% de la població mundial. I això se'n diu malalties oblidades. I són malalties que maten cada any milions de persones, com la malaltia de Chagas, o la leishmaniasi, o la tuberculosi, segons quins dels seus estadis, o la malària. Per què? Doncs perquè aquestes companyies, grans companyies, diuen o és que encara si investigo aquesta malaltia i trobo una solució, encara l'haurem de donar gratuïtament perquè la gent que es moren d'això viuen en països que no tenen la capacitat adquisitiva. Segons aquest informe dels Metges Sense Fronteres, per tant, quines són les tres, quines eren en l'any 2003 quan ens ho van estudiar, les tres patologies principals a on s'estaven abocant més diners i més recursos en el moment en què ells ho van estudiar. Doncs eren la impotència masculina, en un grup. Per què? Perquè hi havia hagut, ja l'any 99-98, l'empresa Pfizer, la companyia Pfizer, que havia comercialitzat aquest Viagra i que havia resultat ser el medicament que més vendes i que més èxit, diguéssim, monetari ha tingut al llarg de tota la història. Doncs, seguint això, ho podria dir molt bé, ja tenim aquest, doncs ja això ho deixem tranquil, anem a estudiar una altra cosa. Doncs no, aquí darrere, si abocava el número 1 de recursos, la impotència masculina. La segona era l'obesitat, en un món on, com he dit, 1.000 milions de persones doncs passen fam i són 7 milions de persones, una de cada 7. I la tercera era l'insomni, de la mala consciència. L'hipòtesi, llavors vaig seguint i m'hi passaria una hora, perquè en cada un dels moments que són importants a l'hora de comercialitzar, d'estudiar, comercialitzar i després monitoritzar un medicament, en cada un d'aquests punts val la pena donar exemples de com el fet de deixar-ho en mans privades està tenint conseqüències que no són acceptables. Però penso que ho deixaré aquí, faré només aquesta reflexió final, en el sentit, per exemple, de la comercialització del medicament. Hi ha una sèrie d'entitats com és la EMEA, que és l'entitat europea que comercialitza, és a dir, que diu si un medicament té llicència o no per ser comercialitzat. Avui en dia està en més del 75% finançada per les mateixes indústries a les quals els interessa la comercialització del producte, per les companyies farmacèutiques. El grup, que torno a anar parant allò de la grip, perquè hi havia un grup d'experts europeus quan tot això de la grip és una mica s'assembla això amb el que deien la Marta i l'Albano, en el sentit d'una corrupció institucionalitzada. És a dir, tu si tens un grup que són els experts que t'han de dir si això és o no una emergència sanitària internacional i aquest grup estan finançant, els hi paguen el sou les mateixes empreses que després els interessa vendre la vacuna, aquí tens un problema que potser és li podem donar el nom de corrupció institucionalitzada.
Es a dir, que és una situació en la qual estàs posant sobre la taula una irregularitat que acaba, i hi ha cas rere cas en què això s'ha demostrat, acaba anant en contra dels interessos de la majoria. El grup d'experts de la grip, el 100% estava finançat per les companyies farmacèutiques. La EMEA actual, que llicencia, que diu que es pot vendre un medicament a l'Europa, amb més del 75%. I l'OMS, que és l'Organització Mundial de la Salut, fundada l'any 47, es va fundar l'OMS amb aportacions econòmiques de tots els països que en formaven membres, i així és com s'hauria de finançar l'OMS, amb diners públics, que són aquests diners doncs, que paguem entre tots, i que ens han de garantir que hi hagi un organisme internacional que vegi els interessos de salut a nivell mundial. Doncs era així al principi, però en els darrers anys, com que els països han anat patint retallades en els seus pressupostos i problemes econòmics, han anat disminuint els diners que porten a l'OMS. I avui en dia, l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, en més del 50% està finançada per capital privat. Molta part d'aquest capital privat, per exemple, ve d'una fundació que es diu la Fundació Bill i Melinda Gates. I això, aquesta fundació, ja hi ha hagut casos, això no és una cosa teòrica, ja hi ha hagut casos a l'Àfrica on els metges que treballen amb els poblats i amb les persones directament han denunciat que hi havia un tipus de vacuna contra el meningococ que ells veien, perquè veien en els nens que els donaven, que aquesta vacuna no funcionava i no volien posar-la. Però com que el que finançava aquest estudi era aquesta fundació i els directius de la fundació van decidir que això s'havia de fer, doncs aquella dita que diu qui paga mana, això va passar. I aquests metges ho van denunciar perquè ells no tenien la capacitat decisòria. És una irregularitat que és inacceptable que a l'OMS hi hagi un finançament privat directament venint, encara que vingui d'aquesta fundació, però aquest intercanvi d'interessos dintre de les grans empreses és conegut i analitzat en més d'un cas. I amb això, no per deixar no, els vostès que han vingut avui aquí espantats, però per donar doncs, unes dades que ajudin a fer veure la complexitat, o la, no complexitat, sinó profunditat del problema, aquest intercanvi o aquesta pes que tenen els interessos privats fa que hi hagi productes que arribin al mercat quan els que han fet la investigació saben que hi haurà efectes secundaris greus o fins i tot mortals. I això no és una cosa, per dir això ni no em denunciaran, perquè això ha estat una dada pública que des de l'any 2000 a l'any 2003 als Estats Units totes les grans companyies farmacèutiques, gairebé totes, van estar en la banqueta d'acusats de judicis penals. Per això vaig poder titular, vosaltres heu posat el gran robatori i us ha vingut aquesta demanda. Jo vaig titular el meu estudi Els crims de les grans companyies farmacèutiques i no m'han demandat. Per què? Perquè estaven condemnats per judici penal. O sigui, aquests que jo vaig citar, ja hi havia hagut el judici i ja s'havia reconegut públicament, però això s'ha de dir en totes les lletres perquè és molt important, o sigui, no són crims metafòrics que diguis o és que no estimen prou el poble aquestes empreses. Aquestes empreses han estat condemnades per tribunals penals dels Estats Units perquè han comès un crim. I en el cas de l'empresa Merck, per exemple, el crim va ser que amb el seu medicament, que potser alguns de vostès el van prendre, un medicament que es diu Vioxx, que es deia Vioxx, un antiinflamatori, que es va comercialitzar com si fos millor que els altres perquè no feia dolor d'estómac. I molta gent que té mal d'estómac amb els antiinflamatoris, els seus reumatòlegs o metges de capçalera, els hi van aconsellar que ho prenguessin. Doncs bé, aquesta dada, la dada de Vioxx, és que ha causat 27.000 morts per infart de miocardi. I això és una cosa que no és cap novetat que els he dit aquí, però perquè vegin quines dimensions parlem. I això en si mateix no és un crim de la companyia farmacèutica, perquè pot ser que una investigació et permeti obtenir una molècula, un medicament, i que després resulta que té un efecte secundari inesperat. Per què li puc dir públicament i obertament crim amb això? És perquè la investigació que es va fer a l'empresa Merck va arribar a la conclusió que els investigadors de Merck això ho sabien. I aquesta informació la van ocultar sota d'un calaix. Merck, per tant, va haver de pagar. I Merck va pagar una multa que en el seu moment, ara ja s'ha superat per altres, però en el seu moment va ser la multa més gran que s'havia posat a la història amb una companyia farmacèutica. Però saben què? Aquesta multa bilionària de milers de milions va ser inferior als guanys que Merck havia tingut amb què? Amb tots els seus medicaments. Amb aquest, amb el Vioxx. Doncs aquesta companyia ho tornarà a fer, no? Això és el que vull dir.
quan dic, hi pot haver crims, però hi ha coses que estan institucionalitzades. A mi em sembla que el missatge que voldria deixar al final és que sí, que hi ha persones que cometen fraus, que cometen crims, i que això doncs, hem de, entre tots, vetllar-ho perquè doncs, és la nostra responsabilitat. Però que sobretot, a mi em sembla que estem en un moment històric, amb la crisi i amb els problemes que tenim de replantejar-nos quin model de societat volem, per realment pensar si aquesta proposta o aquest discurs que diu que el sistema social i econòmic del qual ens podem dotar millor és el que tenim, o més en aquesta direcció de deixar que els interessos privats dominin i que es privatitzi, que es faci mercaderia d'allò que són drets i que es faci mercaderia i s'introdueixi en aquest tripijoc de l'interès privat coses com el dret a la salut, doncs si això és la societat que volem o no. Aquesta és la pregunta de fons amb la qual doncs, jo acabo la meva intervenció. Gràcies. Segueix en el dia, jo perquè ara obrirem el torn general de preguntes, però per qui l'interessi, poden buscar a internet a la doctora Diana Harper. I la doctora Diana Harper és la investigadora principal de la vacuna, que ha fet també la casa Merck, la mateixa, però el Biocs, que es diu Gardasil. I aquesta investigadora principal, o sigui, tot el que ella ha fet al llarg de la seva vida és investigar, però ella és de la universitat. És a dir, que la universitat va rebre diners d'aquesta empresa, però ella no és una treballadora de l'empresa farmacèutica. Ella treballa en una universitat als Estats Units. Doncs bé, és la investigadora principal d'aquesta vacuna i ella va sortir al cap d'un parell d'anys de la comercialització de la vacuna dient el mateix que manté fins avui en dia, que és que aquesta vacuna no és per les nenes. Aquesta vacuna no s'ha de donar a les nenes. Per què? A dia d'avui encara no sabem si la seva efectivitat, que és qüestionable, però que en qualsevol cas no va més enllà dels 5 anys. O no sabem, millor dit, si va més enllà dels 5 anys. Si tu dones aquesta vacuna a les nenes d'11 anys, quan tenen 16 anys, pot ser que ja no sigui efectiva. Aquesta vacuna, diu Diane Harper, s'hauria de reservar en tot cas, i coneixent molt bé els riscs i els beneficis, perquè hi ha hagut morts per aquesta vacuna, hi ha 123 morts registrades oficialment per aquesta vacuna i quan aquests registres oficials normalment s'han de multiplicar per 10 perquè hi ha una disminució, això són dades oficials, 123 morts i aquí en el nostre país ara n'hi ha hagut una fa poc. Una nena, penso que és de la zona d'Astúries, que tenia asma i que li van posar la primera dosi de la vacuna i va tenir l'atac d'asma pitjor que havia tingut a la seva vida. Malgrat això, quan es va recuperar d'aquí, li van posar la segona dosi de vacuna. I va entrar en coma i aquesta nena ara està morta. No? O sigui, això ha passat també en el nostre país. Vostès saben de les nenes de València, per exemple, amb els problemes neurològics. Però a nivell mundial, les dades que jo tinc són aquestes 123 morts de nenes altrament sanes. Doncs bé, s'ha de valorar, com tota intervenció sanitària, els riscs i els beneficis. Si a una dona adulta li sembla que li convé posar-se aquesta vacuna, això ho ha d'assumir ella com a dona adulta. No s'ha de fer por amb els pares, que això ha sigut la campanya de la por, com si la responsabilitat de salvar a la seva filla d'un futur possible càncer de coll d'úter recau sobre aquests pares, els quals se'ls pressiona de forma directa des de l'escola, on tu has de dir que no la vols, és a dir, és una vacuna que tu has de dir que no la vols i que doncs, familiars que conec propers, la que les seves nenes han sigut l'única de la seva classe que ha dit que no i que han hagut de justificar-ho a l'escola. Doncs bé, aquesta vacuna sàpiguen que el que suposadament fa prevenció, que no ho tenim comprovat segons la doctora Harper, que és la principal investigadora, el que sí sabem, i també això ho cito directament de Harper, és que el test del Papa Nicolau, la citologia vaginal, que fins abans de la introducció de la vacuna del papiloma en el nostre país estava finançada
en el sistema de la seguridad social, cada dos años, es a dir, qualsevol dona, a partir de comenzar a ser sexualmente activa, podía tenir aquest accés a hacerse una citología vaginal naturalmente gratuita. Doncs, si això es fa, la efectivitat de la citología vaginal per poder fer prevenció del càncer de coll d'úter és del 100%. És a dir, que és millor, en qualsevol cas, ni en el millor de les possibilitats, la vacuna és millor que el papa Nicolau. La vacuna s'ha introduït per ignorància i pressionant en les campanyes i perquè hi ha dones que no es fan el papa Nicolau com si llavors per aquestes dones pugui ser important tenir aquest tipus de vacuna. Però és que abans d'introduir la vacuna, el nostre sistema sanitari va deixar de finançar aquest papa Nicolau cada dos anys. Ara ja no ho trobaran, això. És cada tres anys. Però els estudis són cada dos anys. Quan funciona és cada dos anys. Per què ho ha canviat a cada tres anys? La ministra que hi havia en aquell moment, que em penso que era el Salgado que després ha passat, no va voler firmar això. La van fer fora de ministra i va entrar el Soria de ministra, va firmar això i el van tornar a treure i van posar un altre de ministra. Això és l'operació que hi va haver al nostre país perquè es pogués signar aquesta introducció d'aquesta llei. Moltes gràcies, Teresa. A continuació, ens obrim un torn de paraula. Si algú té alguna qüestió a traslladar, si a l'esquerra. Hola, bona tarda. Mireu, jo estic molt contenta d'estar aquí avui i d'haver-vos conegut a vosaltres, que us havia vist a vídeo i a ella, que la segueixo sempre que puc. Em dic Ana María Jiménez, soc infermera i crec que les infermeres ens hem de posicionar a la societat perquè la nostra feina és cuidar de les persones, de les comunitats i de tota la humanitat. A vosaltres us diré, jo el dijous no puc venir, però si necessiteu ajuda, la trobareu. I a ella li vull preguntar directament a Marga, que estimo molt. Què fem quan els treballadors de la sanitat pública estem obligats a posar aquestes vacunes? És que ens ho podem qüestionar, no? Jo, per exemple, la de la gripa me la vaig posar, ja estic colonitzada, no m'ha passat res, no m'hagués pogut morir. Jo aquest dematí m'he discutit amb un pediatre per el tema de la vacuna de la grip. A veure, jo he vist una persona en Guillem Barré per la vacuna, però jo no he vist mai una persona en Guillem Barré per la grip. Llavors, de totes les possibilitats que hi ha, no penses, hòstia, doncs ho he vist de la vacuna, no ho he vist de la grip natural. Com ens hem de posicionar? Perquè jo treballo per ells. I quan a mi em toca anar a vacunar les escoles, em toca anar a vacunar les escoles. I llavors se'ns plantegen una sèrie de problemes. I en quant al tema del medicament, i aprofitant aquí que hi ha molta gent, jo penso que la gent no pot anar a les consultes dels metges prenent la pastilla groga, la blava i la verda. Que tenen que saber com a mínim què prenen, per a què és i en què els estan envenenant. Perquè és impossible que hi hagi persones que estan prenent 20, 15 i 13 pastilles al dia. Quan els experts estan dient que més de 5 medicaments és un risc. I aquí tots anem a la fessiera. Això hem de ser jovent en un tema molt dur, no? Que és realment l'eterna joventut. En això s'està jugant, i s'està jugant en la vida eterna, que és el que en el fons tots estem desitjant, perquè som persones humanes. S'ha de parar molt compte en el que estem fent. I a més, perquè no és només en el nostre cos, és que també ho estem deixant anar pel nostre planeta, perquè tots no ho fem vivir. I jo penso que d'anar a Prius i de Voltaré, bueno, fins a les cols et deu aportar. Gràcies. En aquest punt de què fer quan tu ets una persona que treballes en el sistema sanitari i a tu et donen aquesta tasca que li has anat a vacunar, evidentment per això és tan important parlar de la necessitat de prendre consciència que és el marc del conjunt del sistema que ens hem de plantejar si el volem així o no, perquè la lluita individual, cadascú ha de ser responsable i només la persona, no ens podem jutjar els uns als altres, judicar, cadascú sap, no? La persona que potser viu sola, que no té família i que pot tenir altres alternatives de feina, i el conegut, de fet pot dir, doncs jo no vull fer això, i se'n va. Però clar, això és un privilegi,
Porque si la persona no tiene alternativas de feina posibles, no? que siguen realistas, y a més té familia, té persones dependents, ¿qué vol dir? Dir, doncs jo això no vull fer. Doncs vol dir que a casa teva no mengen, no? Per tant, això, evidentment, no es pot judicar a ningú, i la pregunta, jo crec que la intervenció que has fet és per prendre consciència de com és important doncs, aquesta feina de, no, que fem nosaltres ara, i aquest donar a conèixer els problemes sistèmics, no, del sistema en què ens movem, perquè a l'hora de prendre decisions individuals, de vegades tens marge de maniobra i de vegades no en tens. I quan no en tens, doncs has de fer coses que tu no voldries fer. Amb les persones adultes, les infermeres que conec, que ja m'han plantejat altres vegades aquest cas, diuen, i almenys ho dono, la informació a les persones adultes i tenen com uns paperets que van fer, i diuen, mira, si tu vols, això no cal que te la posi avui, pots anar a casa, mira't aquestes enllaços d'internet, i si tu vens demà jo te la poso perquè tinc l'obligació. I això sé que hi ha infermeres que ho han fet i gent que ho han arreglat i que han dit, home, doncs jo no la vull, perquè si la persona diu jo no la vull. Amb els nens és una mica més difícil, però doncs es pot pensar de forma creativa, un grup d'infermeres que abans d'anar cap a una escola que t'hi toqui vacunar, doncs facin algun tipus de fer arribar la informació. Clar, també te la jugues, perquè depèn de en quin context estiguis, fer una cosa així pot caure bé, i fer una cosa així pot ser que si el teu contracte és temporal a tu no te'l renoven, no? Perquè això va així. Per tant, la resposta del que pot fer cadascú és apel·lar a la capacitat, diríem, no només crítica, sinó imaginativa i creativa de cadascú, però el que sí que podem fer entre tots és doncs, aquests actes que ajuden a prendre consciència, i això jo ja saben, perquè ho he dit altres vegades, n'estic convençuda. Aquesta situació tan irregular on una minoria imposi els seus interessos sobre una majoria només es pot donar perquè la majoria tenim, diríem, algun tipus d'ideologia que ens impedeix d'obrir els ulls sobre la realitat aquesta que deien els del moviment aquest del 15M, que als Estats Units es deia, o es diu, Occupy Wall Street. Doncs aquests es recorden que van amb la pancarta que diu som el 99%. I això és veritat, som el 99%, per tant, amb aquesta acció col·lectiva segur que aquí hi ha un canvi important. Aquí a Catalunya hem vist, no, aquesta gran manifestació per la independència de l'11 de setembre, que potser portarà conseqüències, i aquí la pregunta de fons és si aquesta Catalunya possible, Catalunya independent, la volem finançada per la Caixa o la volem d'una altra manera. De l'important que és el posicionament de les infermeres. Jo tinc un petit exemple, i el dic breument, a mi també em va tocar, perquè aleshores estava treballant de suplències en un CAP i va arribar el tema de la grip A. I ens vam reunir les infermeres que eren, algunes eren fixes, algunes eren eventuals, llavors, i em vam parlar i vam dir què fem, perquè la setmana que ve arriba la vacuna. Llavors vam decidir que quan ens programessin les vacunacions, el primer que faríem és informar el pacient. Ens van fer unes octavetes, els van posar els links i en comptes de carregar primer la vacuna i dir-li vinga va, baixi el pantaló o el que sigui, que li clavo la banderilla, vam dir vostè sap què li administraré jo ara? I tothom et deia, no, la gripa, que diuen que estan dolent. I nosaltres dèiem, doncs, sisplau, primer, abans de deixar-se posar aquesta vacuna, per què no torna a casa, es llegeix bé la informació i després, si està d'acord, torna, perquè això no es llegeix en un moment. No sé, ara la xifra no la recordo, però potser de 300 vacunacions que teníem programades en vam acabar administrant 30. I no sé, és un exemple que crec que... d'Europa on hi va haver menys vacunacions. A Catalunya. De Ciu. Gràcies. Segon, el senyor que us ha denunciat és en Josep Maria Villarredon? Sí. Afirmatiu. Aquest senyor, ve a mi, que fa molts anys que pertany al món de la sanitat, a la primera fila sanitària, és molt intel·ligent i ho coneix tot molt bé.
fa molts anys, no sé quan, va estar a punt de ser nomenat conseller de Sanitat. Va estar l'última tarda, l'últim vespre, però és el que passa als partits polítics, també els territoris compten, es va nomenar el més dòcil i segurament el que convenia per Tarragona. Era l'Eduard Rius, ho he dit per estar. O sigui, fa molts anys que està en una primera o segona fila remenant cireres i ho coneix tot. És la foto que heu dit, la foto que hi ha aquí, la foto que veia la germana Forcades, no sé com us dic que dic germana, no ho sé. Doncs és la foto que diu Mundial, el Goldman Sachs, el Lehman, el Banc Mundial. Són els mateixos que han estat molts anys en les cadires grosses, amagats. Les guerres les fan senyors que no es coneixen, però que es maten els demets, i s'enriqueixen i es maten, no? I que ara estan sentats a les mateixes cadires, o els del costat, amb una tisora grossa. Són els mateixos, això és pervers. És més pervers si aquests senyors molts de petits volen ser economistes, o fer-se rics, o tenir més que el veí. Quan un de jovenet fa metge, normalment, és que tenim uns anys, fa per uns valors i una ètica de treball i fer bé la comunitat. Quan això convergeix en persones metges, i aquí a Catalunya la foto és la mateixa. Fa molts anys que remenen les fideres senyors i senyores afins o pertanyents a tres formacions polítiques. És trist. També hi ha molts que són metges. L'exalcalde Lloret també ho era, que és por. Tots estan fins a les orelles, no? Això és una foto que ens passa, i és molt trist. És la perversitat encara més que estem. Llavors, arreu de l'aportació de l'infermera de la columna dreta, de la primera columna dreta, no me'n recordo el nom, però Anna, doncs, quan tens una persona gran a casa, polimedicada, moltes patologies, i que a més comença a perdre el coneixement, o a les residències d'avis, és horrorós que cada mes o així et canviïn el color de la pastilla, que avui és vermella, el mes següent és verda, llarga, i l'altre és una càpsula de dos colors. És caòtic. I ara que hi ha aquest repagament, la gent va a la farmàcia, ho he vist fa una estona, aquí, anat jo abans de venir aquí, i un senyor gran deia, de todo esto, ¿qué es lo más barato? Li he donat una pastilla. Probablement és la més barata, no, segur, no? I potser és la que toca donar aquest mes, per ordres de la conselleria, que això va canviant. Però probablement no és la que li convé més per la seva salut. Entre tots comencem a fer coses, sisplau. Però probablement el dictat de prendre totes les altres guanyarà una mica de salut. Sí, gràcies, senyor Ros, anant amb la primera pregunta, i perdó que trenqui tard, que no em tocaria comentar-te que el senyor Mira, el seu advocat, és Francesc José María, secretari d'Innova del 2001 al 2008. I el senyor Prat ha sigut gerent del departament del CatSalut, i ha estat després buscant el poder desesperadament fins que ha arribat a ser president del Consell d'Administració de l'ICS. I això és una carrera que fa molts anys que va, molts. Aquesta, a mi una cosa que m'ha agradat, perquè a vegades a les coses cal posar el sinom per poder veure-les, perquè si no no es veuen, la Teresa ha dit corrupció institucionalitzada, no? I deia això, no?, que aquestes farmacèutiques havien estat condemnades, o sigui, ja diu crims. Clar, jo no sé si puc dir robatori, si no puc dir robatori, potser el que m'he de limitar és explicar una història que us explicaré ara, la teniu aquí. Si els que tingueu això, agafeu el gràfic un segon. Ha parlat la Teresa de corrupció institucionalitzada. Ara us explicaré una petita història que no és un robatori. Al costat d'Artur Mas hi ha dos, un que es diu Jordi Ramentol i un altre que es diu Joan B. Casas. Si seguim la fletxeta de Joan B. Casas, ho teniu? Sí, al costat d'on surt Artur Mas. Té un costat de Jordi Ramentol i l'altre Joan B. Casas. Si seguim la fletxeta cap amunt, arribem a Faura Casas, que diu Faura Casas perquè hi ha un senyor que diu Faura i hi ha l'altre que és el Casas aquest, que és assessor en termes econòmics d'Artur Mas. Doncs a més de ser assessor en termes econòmics d'Artur Mas, té una empresa privada que diu Faura Casas. Aquí a Reus... Ui, el que anava a dir...
aquí a Reus, segurament ho conegeu, Faura Casas, perquè arrel de les denúncies que es van fer sobre el que havia passat a Innova i no havia passat, l'alcalde va dir, senyors, fem una auditoria per veure què ha passat. Llavors van cridar a Faura Casas. Va, dit això, ara tornem cap a Blanes. Quan jo anava a l'hospital de Blanes i de Calella, deia, escolteu una cosa, em podeu dir, sisplau, on estan aquests informes? On heu comprat aquests 400.000 euros en mobles? Aquí hi ha una partida de 5 milions que posa despeses vàries. Em podeu explicar? I diu, no, tenim l'obligació. I jo deia, com que no teniu l'obligació? Si són els meus diners. Escolta'm, noi, i a més, nosaltres complim amb la llei. I nosaltres, cada any, passem una auditoria d'una empresa independent que ens controla fins a l'última, fins a l'últim euro. Per tant, tu ja pots preguntar que jo compleixo la llei. Llavors, jo no sabia ni qui era l'auditora, ni qui era Faura Casas, ni qui era el senyor Casas, ni qui era ningú. I dic, ostres, bueno, m'hauré de fiar del que diu aquesta auditora. Va continuar la investigació i ens vam trobar, va trobar el diari El País, que Ramon Bagó, el senyor del que hem parlat abans, del grup CERS, que per cert, és el que dona de menjar a PortAventura, qui té tot el tema de menjar i tal, és aquest senyor. També dona de menjar al Camp Nou, també dona de menjar al Camp de l'Espanyol, per tant, això també parla, no?, una mica, vull dir, aquí faci falta. La qüestió, el diari El País va descobrir a Badalona que aquest senyor, Ramon Bagó, s'havia emportat 15 milions d'euros en contractes de manera irregular, és a dir, saltant-se la llei. Llavors l'alcalde de Badalona i els grups de l'oposició van dir com ha pogut ser possible això amb tots els controls que hi ha, però si fins i tot Faura Casas controla aquests contractes. A la vegada que controla els comptes del grup CERS, del senyor Bagó, és Faura Casas. Per tant, jo crec que aquest és l'exemple més clar del que és la corrupció institucionalitzada. Això que acabo de dir és legal, això no és un robatori, però la mateixa empresa que controla que els diners de l'Hospital de Badalona es gastin adequadament és la mateixa que controla que el senyor Bagó tingui els números en ordre. Hòstia, això és un negoci redon, rodó. A més, li paga el senyor Bagó i li paga la Generalitat. Per tant, aquesta corrupció institucionalitzada m'agrada la d'allò perquè, bueno, llavors, què puc fer jo davant d'això? Què puc fer? Quina defensa tinc? I el que és millor de tot és que a Reus es descobreix un escàndol d'una magnitud que, bueno, que tots coneixeu, i aquí criden per veure fins a on arriba l'escàndol a Faura Casas. Moltes gràcies, Albano. Fem l'última pregunta, la penúltima, per qüestions de temps, anem una mica justos. A mi m'agradaria fer una pregunta de caràcter científic i una altra de caràcter polític. La de caràcter científic és que ma filla, doncs, me sembla que el dia que li havien de donar la vacuna del papil·loma, no sé per què aquell dia no va anar a l'institut, i a mi m'ha semblat molt greu perquè dic, ostres, ara se l'ha perduda, a veure quan li podran donar, perquè doncs ja no era el dia, i ara me n'alegro, vista l'explicació que heu fet al final de tot, doncs que millor que aquell dia, no recordo quin era el motiu, doncs no hagués anat a l'institut i es va perdre la vacuna. Tanmateix, jo trobo, soc absolutament crític amb les persones que són antivacunes. De forma genèrica, no com vos que dieu aquesta no per aquests motius. És a dir, la gent que n'hi ha, jo soc pare i el pediatre m'ho comenta, doncs que té clients que es neguen en rodó a donar cap vacuna al seu fill perquè són antivacunes, no? I a mi em sembla que això és una actitud absolutament irresponsable, perquè aquests nens que no són vacunats, si no agafen malalties és perquè l'altre 98-99% dels seus companys de classe i amiguets doncs sí que estan vacunats i per tant no els poden transmetre cap malaltia perquè ells sí que estan vacunats. Llavors que hi hagi un 1% que no estigui vacunat, doncs
no pasa res, en principi. Però a mi em sembla una actitud absolutament irresponsable negar-se a qualsevol vacuna sistemàticament, com fan alguns pares. I l'altre ho deixo per després. Si és greu, planteja-la. Si no... Sí, volia felicitar la Teresa Forcades pel que ha dit, que ella és independentista, jo també ho soc, estem molta gent molt esperançats amb l'horitzó que se'ns obre pel nostre país, perquè veiem que és imparable l'arribada de la independència, però, evidentment, i ho deia el senyor que porta la camisa roga, que, és a dir, a veure, després diré el que deia el senyor de la camisa roga, tenim una democràcia de baixa qualitat i hauríem d'aconseguir tenir a la Catalunya independent una democràcia d'alta qualitat. Perquè si, com ha dit el senyor de la camisa groga, un partit fa corrupció, l'altre també i l'altre també, vol dir que el sistema no funciona, que no serveix de res que quan te trobes davant de l'urna canviar d'opció de vot, perquè resulta que tots fan el mateix. Per tant, s'haurien de fer a la Catalunya independent llistes obertes, per exemple, i que una democràcia més participativa i de més qualitat. Gràcies. Gràcies. Sí. Sobre el primer punt, el punt de les vacunes, aquesta és una qüestió cara. Si la volgués tractar a fons, ben tractada, com a mínim una hora i mitja, perquè el que no es pot fer, i amb això estic del tot d'acord, és moure's per eslògans. No? El tema de vacunes, com qualsevol tema científic, no és un tema d'estar a favor o en contra. Això no té res de científic, és un tema d'estudiar les dades que hi ha. Llavors jo, al llarg de la meva carrera, el que he fet és no només posar, sinó rebre les vacunes que tocaven en cada moment, perquè no tenia cap motiu per dubtar de la seva eficàcia. Quan va arribar el tema de la gripa, bé, primer per mi va ser primer el del papiloma, no sé si recordes que vaig estar en uns singulars, que un programa del Jaume Barberà, el 2009, i allà vaig parlar ja de la vacuna del papiloma, que era la que jo no havia estudiat, i en Barberà em va preguntar, escolti, ara comença això de la grip, vostè què pensa d'això? Jo li vaig dir, jo d'això no en sé res. Perquè quan m'ho va preguntar el maig jo no m'ho havia estudiat, després m'ho vaig estudiar i per això vaig tenir opinió. I arran d'aquí, perquè moltes vegades sortia aquesta intervenció que vostè està fent, doncs sí que m'he ficat una mica més a veure de les altres vacunes què en podem saber. I aquí, com dic, el que no faré ara en aquest llibre que estic escrivint de la medicalització, hi ha un capítol que tracto aquest tema de les vacunes, per qui vulgui tenir una informació que té enllaços a publicacions científiques serioses on veure els arguments a favor i en contra de les vacunes, els puc recomanar aquest enllaç, a internet ho trobaran, es diu Lliga per la Llibertat de Vacunació. Això és una institució catalana, o és un grup aquí, que està format per metges i que tenen referències d'aquestes que no són dogmàtiques. No? Jo estic en contra, què vol dir això? Està en contra d'una vacuna d'un medicament. Vostè doni la informació i jo llavors podré adjudicar. Però que és veritat que en aquest àmbit hi ha un increment del calendari vacunacional dels nens, com que ja hem dit, no? Són de l'any 66, jo crec que a mi de vacunes no en devien posar dues o tres. Vostè com a pare potser ho sap més bé que jo, els nens abans d'entrar a l'escola primària, o sigui abans dels 6 anys, avui en dia en el calendari vacunacional tenen més de 30 vacunes. Això, quina investigació? Això en si no té per què ser dolent, però quina investigació hi ha darrere? Algunes d'aquestes, com la del pneumococ, que es va introduir, que en el seu moment va ser la més cara de la història i després s'ha retirat perquè s'ha vist que era pitjor el posar-la que no posar-la. Per aquest tema, no puc fer més avui per entrar-hi a fons, però sí aquesta recomanació de la Lliga per la Vacunació, que allà donarà informació, sobretot la dona per fonamentar en els que diuen que no, perquè són els que han necessitat això, però com que és informació objectiva, vostè ja pot trobar criteris que li serveixin a vostè. Però no es pot anar sistemàticament ni contra les coses. Exactament, és que no es pot anar sistemàticament ni en contra ni a favor. No? La cosa hauria de ser una seriositat d'anàlisi de cada una. Jo si vostè llegeix en anglès, el llibre que recomano, que m'ha semblat el més bo, en anglès es titula... El títol és una mica comercial, però el que l'escriu és un pediatre britànic que es diu Richard Halvorsen, amb H, Richard Halvorsen, i el títol en anglès és The Truth About Child Vaccination. I aquest llibre és gruixut així, però encara és més gruixut de la bibliografia, i tot és absolutament articles publicats científics. Llavors ajuda no a tenir una actitud dogmàtica contra o a favor, sinó a conèixer la història de cada vacunació, i al final aquest pediatre proposa un calendari de vacunació selectiva. Per exemple, no hi ha cap motiu per al qual la triple vírica s'hagi de donar junta
Això són virus atenuats. Aquests virus són virus que no estan morts, els virus de la triple vírica. Per què es donen junts? I a més, evidentment, per via parenteral, això augmenta les possibilitats de reaccions creuades i aquest pediatre, i jo crec que amb tota la raó científica, recomana, si es vol donar la triple vírica, que es doni separada, com ja fan consultoris privats en el nostre país, però no la sanitat pública, que és on doncs, estem intentant millorar la qualitat. D'acord, l'última pregunta. Bona tarda. Jo en principi volia donar les gràcies a les de la Laura i especialment a la Teresa per les seves explicacions que han estat molt completes i molt clares. Llavors, com si el ciutadà de peu, jo pregunto, què podem fer davant del copagament, dels medicaments ara que estan traient, què podem fer? Perquè ens estan donant per totes, per davant, per darrere, per costat i per l'altre. Què podem fer? Aquesta és la meva qüestió i suposo que la de molts dels que som aquí que som aquí. Moltes gràcies. Jo quan parlava ara de les iniciatives a nivell social, que ara conec que és més propera, és aquesta del 25 de setembre. No? Doncs si és un deute privat, doncs anem en contra d'honorar els deutes. Si tu tens un deute, l'has de pagar. I si és un deute públic, doncs ens hem responsabilitzat tots. Però si és un deute privat, per què l'hem de pagar el conjunt de la població? Si és un deute privat, que el pagui qui ha contret aquest deute. Ja saben el raonament. No, perquè si aquests bancs cauen, que hi ha tots. Doncs, ja veurem, ja ens aixecarem, ja ho creiem. En el moment que caiguin, perquè això és el que els correspon si han fet aquest tipus de gestió. Això era la primera vegada. És el cas, però el que els moviments socials que han pres més seriosament doncs, aquest moment en què estem vivint i la importància de fer doncs, una resposta que vostè demanava, el que han convocat és aquesta manifestació a Madrid pel dia 25 i la intenció no és anar allà a manifestar-se i després en tornar-se, sinó que la seva convocatòria, si la busca en internet, el que diu és que sigui una manifestació massiva i que allà es manté aquesta manifestació al voltant de les Corts amb la intenció que les Corts es dissolgui. És a dir, que la intenció és que s'obri en l'estat espanyol un període constituent per renegociar el pacte social. Perquè és d'això que estem parlant, és d'aquesta, la seriositat dels problemes que tenim. És molt important que anem donant nom, que anem fent resistències locals, tot el que puguem, però en darrer terme es tracta de que hi hagi la possibilitat de renegociar aquest pacte social. I això no és una cosa tan, diríem, fora del possible, perquè això és el que ha passat en aquest petit país que és Islàndia. No? El cas d'Islàndia, que l'hauríem de conèixer, perquè el que hem fet és, en el seu primer ministre, l'han posat a la presó, perquè aquest senyor tenia la responsabilitat de defensar els interessos del col·lectiu i el que ha fet és defensar els interessos d'unes minories. I a més han empresonat també alguns dels banquers que van operar en el seu país de la mateixa manera, en contra de l'interès de la població. I això ha passat, primer es van espantar a Islàndia dient-nos que no seria viable i després resulta que no només ha estat viable sinó que se n'han sortit millor en aquests moments que en molts altres països. És molt diferent un país de 350.000 habitants que doncs, els més de 40 milions de l'estat espanyol, però aquesta convocatòria és una cosa que en aquest moment està damunt de la taula i jo crec que seria molt important, si aquesta convocatòria és majoritària o hi ha suficientment gent, el govern democràtic, encara que sigui democràcia de baixa intensitat, però pressionat per el conjunt de la població, no pot continuar legitimat en el govern. I això crec que és una de les direccions on hauríem d'avançar. Hi ha moltes coses a fer, aquesta és una, diguéssim, de base i ja haurem d'acabar aquí, però de camí ens en trobarem moltes altres. Crec que una molt important és estar atent a tot, tot el que està passant, a estar atent a qui està treballant per arreglar o per posar fre a tot això que està passant, perquè hi ha molta gent treballant, i jo crec que una cosa que hauríem d'evitar és pensar que tots els polítics són iguals. Jo no anomenaré cap polític ni anomenaré res, però aquí, en aquest país, hi ha polítics que treballen per la Caixa i hi ha polítics que no ho fan.
no podemos decir que son todos iguales. Atención, porque ens podrán vendre aquesta moto también y yo creo que aquesta no la podemos comprar. Y en realidad no lo voy a decir porque no voy a hacer campaña para la CUP, porque tampoco tengo carnet ni res. Ahora, arreu de Cataluña, he trobat tres o cuatro regidors disposats a fer la seva feina en matèria sanitària, en altres matèries no sé, tres o quatre a tot Catalunya. Això és una realitat. I he de dir que de la CUP només hi ha un, hi ha d'altres partits, hi ha un d'Iniciativa i fins i tot m'he trobat algun del PSC. Imagineu-vos, gent amb ganes de treballar. I segur que hi ha un o dos de Convergència, potser sí, potser no. El que vull dir és que hem d'estar molt atents i no caure en la trampa, i no caure en la trampa. I aquí tenim el David. Bé, arribat a aquest punt, demanar-vos disculpes a la gent que voleu traslladar més opinions, però no ho podem fer. Doncs tenim un acord amb el centre de lectura que acabaríem puntual. Disculpeu el retard inicial i en tot cas doncs us emplacem a un cicle de xerrades que organitzarem amb la CUP, de ben segur que les properes també seran relacionades amb l'àmbit de la gestió hospitalària. Donar-vos les gràcies, donar les gràcies a la gent que ha fet possible aquest acte, el Rubén, els treballadors del centre de lectura que avui arribaran tard i no cobraran per quedar-se aquí, i evidentment doncs, a l'Olana, a la Marta i a la Teresa per fer d'aquest acte doncs, un acte, si menys no, per la gent de l'Assemblea de la CUP, el motiu, i us volem donar les gràcies a tots plegats.